flors, elements religiosos o de fantasia. Aquests han estat els dissenys d'aquest 2013 al Corpus d'Aigua Freda, una desena de catifes d'inspiració diversa però amb dos elements en comú, la grava tintada i la participació dels veïns. Bueno, hi ha uns que es cuiden de fer els dibuixos i després els porten i nosaltres, quan ens aixequem, ja tenim tot això tenyit i a punt i anem fent els dibuixos. Primer ja hi posem tot un plàstic fins al capdavall. Llavors ja comencem d'estendre la sorra. En aquest cas avui ja ha sigut blava. Llavors ja hem començat a fer amb unes plantilles els vitralls. A aplanar la sorra que posaven amb la meva cosina i també he ajudat a portar totes els motlles cap als llocs. I el resultat ha estat aquest. Ara bé, la feina no només es limita al diumenge de Corpus, sinó que darrere d'aquestes creacions hi ha moltes setmanes de preparació. La preparació ve de llarg, ve de llarg. Pensa que aquí de grava d'aquesta que fem servir hi ha 6.000 quilos avui. És a dir, que déu-n'hi-do. Tot això n'hi ha molta que no s'ha de tintar, però n'hi ha molta que s'ha de tintar, s'ha de preparar. Porta una logística important, molt important. I la recompensa a la feina feta són els visitants, que no es volen perdre aquestes obres d'art efímeres. Per això, la millor manera de guardar-les per al record és amb una bona fotografia.